Les desgràcies mai arriben soles. Aquesta coneguda dita serveix per descriure el moment actual de la Unió Esportiva Olot, que probablement viu els pitjors dies de la temporada, previs a un dels partits més importants de l'any. Vamos a comentarlo un poco, pero vamos, que nosotros hemos pasado muy por encima todo esto, lo lleva el club, y nos centramos en un partido que es muy importante y que no puede eclipsar nada de esto al partido porque jugamos contra el líder. L'Olot afrontarà el partit contra el Villarreal B empatat amb els equips que ocupen plaça de descens. I és que aquest dimecres va perdre el punt aconseguit en l'empat a 2 contra l'Atlètic Llevant, per alineació indeguda. El delegat es va equivocar i va fer inscriure a l'acte del partit a Isma Traoré, que no estava convocat, per Jack Traoré, que va sortir a l'inici del partit però no constava a cap document federatiu. L'Olot, que també ha de pagar una multa de 1.000 euros, va presentar una al·legació per no perdre el punt, però no recorrerà la decisió final del comitè de competició. Nosotros no en ningún momento hemos cumplido ninguna ilegalidad. Ya podía jugar, vamos, nosotros no pusimos a nadie que no pudiera jugar ni estuviera sancionado, ni no hemos hecho nada con mala fe. Yo creo que a lo mejor, bueno, pues al final ven que nosotros pusimos un 11, no engañamos a nadie. D'altra banda, l'Olot ja no disposarà diumenge d'Alberto Perea. El davanter manxec serà traspassat al Barça B les properes hores i només falta determinar la compensació del filial blaugrana a l'Olot pel traspàs, a l'espera del resultat positiu de les proves mèdiques del jugador. Per a Rodri és una baixa sensible per tot el que aporta. Lo hemos perdido, sabíamos que podía ser así, pues porque cuando se trajo una de las condiciones que podía marchar después de Navidad, porque si no hubiese sido muy difícil traer un tipo de futbolista de este perfil. Y bueno, al final pues ya lo teníamos previsto un poco y bueno, a seguir jugando con los que tenemos, que creo que tenemos gente suficiente pues para ganar. Y bueno, a ver hasta que termine el mercado si podemos reforzar la plantilla con un jugador más. Segons la direcció esportiva de l'Olot, es vol incorporar entre 2 i 3 futbolistes per suplir la baixa de Perea.